va, quarts, vinga, això paradot, que no foti cap part. Vinga, entrada a dosos, enxanet amunt. Vinga, entrada a dosos. Ah, no l'entris a dintre, no l'entris, que s'entrarà tota la regla si no l'entres. Vinga, aquí. Va, a veure, el mateix, vinga, fora. A baix estan en fora, Vinga. Va, anem a treballar-lo això, entrem a l'aixecador. Vinga, 3 passes, suau, no entrem a aquesta regla. Vinga, va, bé. No entrem més. Aquest colze, Júlia. Vinga, va, colzes amunt. 3 passes, suau, aquesta vessada. Anem a treballar 15, vinga, no ens ajuntem. Molt suau la passada, poquet a poquet, sortim. Va, vinga, esteu ajuntant molt, 15, aquests colzes. Vinga, som-hi. Va. Vinga, fem la sortida poquet a poquet, aquest aixecador. Vinga, poquet a poquet, sortim. Està tancant a quarts, està tancant a 15, nois. Vinga, dosos, sortim. Suau, sortim suau. Al final, no puixem. ¿Qué va a hacer? ¿Un tutorial o qué? ¿Cómo utilizar las tablets en Chic? Porque hay alguno de las técnicas que no se entera. Yo no me entero. Sí, también se ve si trepitja algú. Que està lesionat els canals. Pues jo vull ficar de lateral. Adri Diable fora. Arribaré. Marxa l'Adri Diable? Està fent columnes i ¿En serio, tío? L'Adri Diable marxa que s'ha fet mal l'esquena fent columnes. Quines columnes? Cuidadito amb les columnes, Que mira ara. Jo ara l'haig de treure d'aquí. Cago en la puta de Déu. Que és majúscules. Som majúscules. Carai. Hombre, Guillem. M'hauràs saludat tot nom, una mica. Laura. Carai, que t'has fet gran. Què fas per aquí? Són 96. Quedes? Bueno, d'aquí 10 dies me vaig a Noruega a currar, però després et torno i... A dalt et poso les pinyes. Quan? Doncs curro allà amb el turisme, saco. Curro amb el turisme, hi ha un mercat allà molt turístic a Bergen. Saps si havia de parlar? Què vas, un temps o...? 3 mesos i mig. I bueno, guanyo la vida així últimament. Sí, bueno, llavors em perdo l'estiu, però després torno. I li fotré gas.
Tio, falten quesitos. Joder, pues A veure, ens fem bé o no? Perquè... No, Però estic gravant, Hernán? Llavors no et trigo ni tancant. No, perquè l'Olivet em va gravar. Jo ho veig molt just. és professió. A l'Adri Diable s'ha de treure, Arnau? Alicia, Adri Diable l'has de treure. Jo l'he tret, jo l'he tret. Anna Xiqueta no hi és avui? Em dic que anava jo. Això... Hem de firmar alguna banda? Això farem... Ficarem un grup de nou.